En aquest vídeo anem a treballar aspectes quantitatius de la matèria de primer de batxillerat i anem a mesurar la quantitat de substància. El problema ens demana quants mols de sofre tenim en una mostra de 4 grams i un segon apartat que demana quants àtoms de sofre n'hi ha en aquesta quantitat. Bé, començarem per la primera apartat i posarem 4 grams de sofre i ara hem de multiplicar per convertir els grams de sofre en mols i seran 32,06 grams de sofre equivalent a un mol. Aleshores, si fem el càlcul, grams de sofre i grams de sofre se'n va i queda 0,125 mols. Aquest és el primer apartat. I després el segon apartat. Per al segon apartat hem de recordar el número d'Avogadro. El número d'Avogadro és el nombre de partícules que n'hi ha en un mol. En un mol n'hi ha 6,022 per 10 elevat a 23 partícules. Per tant, si tenim 0,125 mols, el que haurem de convertir són els mols en partícules. Per tant, 0,125 mols multiplicat per un mol 6,022 per 10 elevat a 23 partícules. Aleshores, mol i mol se'n va i queda multiplicar. I el resultat és de 7,53 per 10 elevat a 22 àtoms de sofre.